exposició que per mi també és especial, que es diu The Drop, que és la gota, i casualment avui el fotògraf que va fer aquesta fotografia en la que està inspirada aquesta composició està aquí, que és el Rob Cavana, paro per aquí, li vull dedicar aquesta cançó. Si m'ho permet, Rob, li vull dedicar al teu pare. Crec que és una fotografia molt maca. Després, al final del vídeo, la podreu veure, però també la podeu trobar al CD. I és la història, de fet, d'una gota, no? Quan hi ha una branca de vinya, després que ha plogut, i sempre queda aquella gota a la branca que va caient, i és aquest degoteig de gotes. Però sempre n'hi ha una que és l'última gota, que és la que cau aquesta i no en cau cap més. I llavors aquesta composició és una mica, doncs això, la història de les gotes que van caient d'una branca de vinya fins a l'última gota. Thank you.